¿Preparados? ¿Listos? ¿Arriba? Són estudiants de quart curs de secundària i avui estan atents a cada explicació. Sí que es verdad que cuando llegas a las situaciones, ¿no?, hay que ponerse nervioso, pero lo mejor que hay es la tranquilidad, ¿eh? Intenten memoritzar cada consell i han de prendre decisions quan es treballa en grup. Esta vegada Juan ha hagut de ser el líder i coordinar un improvisat equip d'emergències. Com diguen, ja la camilla, ¿vale? 3, 2, 1, ja. A ver, es un poco difícil porque hay veces que no se coordinan y es como, eso podría matar a una persona, hay que hacerlo bien y no hay segunda oportunidad, es a la primera y hay que hacerlo bien. Tú haces de collarín, ¿qué es lo que hace el collarín? Pues inmovilizar el cuello. Vale, ¿cómo lo haría? Mónica es la presidenta de ASESVA, la Asociación para la Educación Sociosanitaria Valenciana. Un equip de professionals amb un objectiu primordial, formar a la població en matèria de primers auxilis. Una d'aquestes lliçons que no entren als llibres. L'ideal seria que aquesta formació se poguera donar des de ben xicotets, però bueno, com no està inclosa dins de la formació, doncs nosaltres, des de la nostra manera voluntària, doncs acudim als centres que així ens ho demanen i es donem aquestes xerrades i tallers pràctics. I sí que ven prou interès en la gent per a, doncs perquè a banda d'alguns volen estudiar carreres de sanitàries i altres simplement perquè els interessa i bueno, està bé que te facin moltes preguntes des dels tallers sobre les xerrades. Durant el simulacre, els joves han treballat amb els materials amb què actuen els equips sanitaris i també han aprofitat per conèixer les regles fonamentals quan es tracta d'atendre una emergència. Vale, a l'hora de baixar, lo mismo. Vale, una, dos, abajo, despacito. Vale. Me gusta y bueno, si hay algún momento que hay una emergencia, pues me gustaría ayudar. No quedarme ahí quieta sin saber qué hacer. Porque te bebe per al món real y si pasa alguna vegada algo, pues ahí sí no sabes cómo actuar. Simplemente que cuando pase algo, no me gustaría estar ahí quieto, no poder ayudar, ver cómo una persona se muere y no poder hacer nada. Así que si puedo ir a ayudar y si consigo salvar a la persona, pues mucho mejor. Molt millor fer front a un futur amb una bona preparació. Muy bien.